No mos traspassi. Volem don Eduard de Sastre dins les piscines de Caravall. Però volem! Què volem? En Petje Brit i Eduard de Sastre són dos inconscients i són responsables d'aquesta batalla. Qui ha guanyat? Qui ha guanyat? Ningú, perquè les batalles, les guerres, tothom perd. Només són morts. Avui són en Petje Brit i Eduard de Sastre. Segur que encara sou vius per aquí darrere. Sabeu qui està viu enguany? Que no s'ha mort. He sobreviscut! Jo, en Verge! Un any més que no... La barba fa velcro. I no me'l voleu tenir ferrat tot sobre baixa. Mos podem donar un beso. Ara bé, un moment. Per signar recés, tota persona de Can Amunt ha de trobar una persona de Can Avall i donar-li un beso ara.